No creieu que la Setmana Santa és el moment perfecte per tenir un retiro creativo? Jo sí. Porto un temps ja intentant superar la meva addicció a les compres i vaig decidir que el 2025 no em compraria res de roba. He decidit que em faria jo mateixa tota la roba que em fes il·lusió i que m'agradés molt. La condició és que me l'hauria de fer jo. No tinc ni idea de cosir, sé lo bàsic, però no tinc ni idea. Abans de començar he vingut a aquest racó on tinc tota la roba que ja no faig servir i com tot això es tracta de reciclar, reutilitzar... Quin era l'altre? Reduir. Doncs tota la roba que no faig servir la intentaré modificar de manera que sí que la faci servir. No, és que clar, en què estava pensant? Vale, quan em vaig comprar aquest vestit em feia una il·lusió terrible i només me'l vaig posar una vegada. Amb això ens fem un top, no? Jo tinc la visió. En total agafo 4 coses que si puc modificar jo em dono per satisfeta. Així que bueno, ens n'anem. Ara buscaré un vídeo d'aprendre a cosir, coser ropa, en castellà. A veure com se'm dona aquest idioma. Tinc una posició de merda, o sigui, sempre estic encorbadíssima. És una cosa que fa una mica de millennial pose al principi, Hola creativos, qué rico tenerlos Que mono. otra vez. Vinga, doncs, aprendre. Moment d'aprendre. Vamos a hacer 2 costuras. M'he mirat 2 vídeos d'aquesta noia i no m'ha acabat d'ajudar. Podem parlar de lo cutres que són els vídeos de costura? Ui. Què és aquesta cara? Se m'estan passant les ganes, de veritat. Però aquí seguim. Bueno, crec que ja ho he entès. El primer que faré per practicar una mica és... Vaig fer això de ganxet, moníssim, aquesta mena d'estuig, i el vull forrar per dintre i li vull posar una cremallera. I d'aquesta manera practicaré una mica perquè vaig una mica perduda. I si això em surt bé, doncs ja començaré a fer roba. Pensava que seria més fàcil. La banda bona m'ha quedat superbé. Però per dintre no compta. Està perfecte. Posaré dins, també hauré de cosir la cremallera i ja estaria. La primera peça de roba que faré és a partir d'aquest vestit. Volia fer uns pantalons curts com de xandall, però hi ha molt poca tela. Llavors he pensat aprofitar ja que té aquesta forma el vestit per fer una faldilla, posar-hi també un cordó al voltant aprofitant els tirants. Honestament, tinc molta fe i crec que serà molt més difícil del que em penso, sobretot que em quedi algo recte. La meva minifalda. Vaig a un ritme increïble. De moment he fet com 6 puntades en 5 minuts. No sempre soc tan estètic com sembla, vale? Estic aquí espaterrada intentant avançar això, però és que t'ho juro que m'està portant una de temps. Si això no s'acaba ni demà, de veritat. Porto això i haig de fer tot el contorn. Imagina't com vulgui cosir alguna cosa de zero. Ja m'estic desanimant. Avui hem canviat de lloc perquè fa molt bon dia i així prenem una mica el sol. Tinc aquestes faldilles que són horribles i la meva idea és treure una mica de teixit dels costats perquè em quedi com un vestit, una mica ajustat. He agafat aquest vestit negre que m'agrada com em queda com a referència i marcaré els costats. I mireu que estic fent servir per posar totes les meves coses de cosir. Que mono! Us prometo que això que vaig comprar per marcar va fatal. Potser també perquè la faldilla és blanca. Podria ser. Però no marca res, tio. Porta com un retolador o alguna cosa. Anem forts de cutres. Estem fent servir un retolador Staedtler de color taronja.
I ara què, Pensava que havia acabat el vestit, me l'he provat i em queda bastant ample, o sigui que hauré de repetir un altre cop el procés. Deixaré les costures que ja he fet, però en tornaré a fer unes una mica més arran perquè quedi més ajustat. I així l'altra costura també em servirà una mica com de seguro. No hi entenc, però segur que va bé. Molt bones. Avui em trobo fatal. Vaig patir una intoxicació alimentària del sushi que vaig menjar ahir. Porto tot el dia fent-me una siesta. Però bueno, la següent idea és fer servir aquesta camisa, que no em poso mai, perquè no m'agrada gens com em queda, i transformar-la d'alguna manera en un top. La meva idea era fer servir les mànigues per posar-les com a tirants, que em tapi tota la part de davant i que es lligui de davant a darrere amb un llaç. La idea és fer que aquesta part es lligui a l'esquena i després posar les mànigues com tapant la part de davant i que es lliguin a darrere amb un botó que posaré. Tinc aquests botons, m'encanta aquest, per posar-lo aquí darrere, què? Si no, també havia pensat posar-los modo decoració, però no sé si em donarà temps. Ja he cosit les dues parts i ara només em falta enganxar això. He pensat que de color marró poden quedar bé i de posar-ne 3. Bueno, ho deixo aquí. Moltes gràcies per veure'm. Espero que això hagi pogut inspirar algú que vulgui començar a cosir i aprofitar la roba del seu armari. Jo no m'esperava que em quedaria tan bé, la veritat m'encanta aquest top, o sigui, me'l posaré tot l'estiu. Així que res, molts ànims, un petó i gràcies per veure el vídeo.